Xavier Trias és a Brussel·les per promocionar Barcelona com a capital mundial del mòbil. Com a president de la Fundació de la Mobile World Capital, ha intervingut en la sessió d'obertura d'una jornada de treball europea organitzada per l'associació que agrupa operadores i companyies de telefonia mòbil. Trias ha aprofitat l'ocasió per oferir el potencial de Barcelona a l'hora de desenvolupar nous projectes de la indústria del mòbil. Nosaltres som la capital del mòbil, i hem de ser atractius i hem de generar atracció d'inversions i que es facin coses a la ciutat de Barcelona. No? Crec que hi ha una bona predisposició, però insistim molt en això. Un potencial industrial, però, que per Trias ha de tenir uns beneficis concrets. Tot això no té sentit si no ho fem per ajudar la gent. És a dir, les tecnologies o les posem al servei de la gent o això no té sentit. La jornada l'ha inaugurat la comissària europea responsable de l'agenda digital, just el dia en què s'han conegut detalls de com serà el Mobile World Congress del 2014. Se celebrarà del 24 al 27 de febrer i se centrarà en analitzar el pes creixent que la tecnologia mòbil té en sectors com l'economia, la salut o l'educació.